Bon dia, sóc Jordi Fàbregas, cap de jardí del Jardí Botànic Marimurtra. Avui explicarem el perquè de la presència de palmeres tallades. Fa cosa de 20 anys han anat apareixent diferents plagues, les quals, segurament potenciades per la globalització, que no tenen depredador. Això ha fet que hi hagi una gestió integrada d'aquestes plagues al començament, fins a adonar-nos que aquest ús d'insecticides, sobretot químics, afectaven a altres espècies, com pol·linitzadors, com les abelles o com ocells, etc. Fa 6 anys vam fer un canvi a Marimurtra de la gestió integrada a la gestió de fito zero, és a dir, que vam deixar de tractar amb químics de síntesi. Per tant, ni fungicides, ni insecticides, ni herbicides, ni adobs utilitzem aquí a Marimurtra des de fa 6 anys. En quant al que fa al morrut de la palmera, tant en l'ús de químics com en l'ús ecològic, sempre hi ha hagut una pèrdua. És a dir, en els químics segurament feien 4 tractaments, en l'ecològic ens hem de doblar el número de tractaments per tenir una efectivitat semblant. Els anys que per qualsevol motiu no es pot mantindre la quantitat de tractaments és quan realment tenim aquestes baixes. Un cop la palmera està infectada, si no es tracta amb químic és pràcticament impossible de recuperar-la. Per tant, aquesta és la causa per les quals vosaltres veieu ara aquestes palmeres tallades, més 3 més que n'hi ha al segon. A nivell de resum, de conclusions, es poden fer diverses. Per una banda, és l'acceptació de la pèrdua. En aquest cas estem parlant de plagues, però també tenim el problema del canvi climàtic o també tenim el problema de les invasores. És a dir, que tenim una sèrie d'espècies sensibles, les quals hem d'assumir aquesta pèrdua. Què passa? Que en un jardí com Marimurtra, que tenim 4 hectàrees, de Phoenix canariensis en tenim una entreantena. Això fa que sigui impossible de gestionar, de preservar la totalitat d'aquestes palmeres. És a dir, que primer hi ha una acceptació de pèrdua. Segon, hi ha una acció a conseqüència que és la substitució. És a dir, sempre on hi hagi una Phoenix canariensis hi haurà una planta o bé plantada ja abans que es mori o bé un cop la donem de baixa. Per tant, una mica la idea és augmentar la diversitat i reduir el número de quantitat de la mateixa espècie, precisament per evitar aquestes noves plagues que no tenen depredador.